Explica'm un conte. Les princeses també estiren pets, d'Ilan Brennan i Yonit Zilberman. Aquella tarda, quan la Laura va arribar a casa després de l'escola, se'n va anar directament a veure el seu pare, que estava assegut tranquil·lament a la seva butaca llegint el diari. La Ventafocs a fer pets, papa, la Ventafocs a fer... Espera, home, primer es diu bona tarda i es fa un petó, no? Ai, sí, papa, perdona. Bona tarda. Papa, la Ventafocs es feia pets? Per què vols saber això? És que, mira, papa, resulta, no? Que, papa, sí o no? És que necessito saber-ho, sí o no? Penso que sí. No. Sí. No. Sí. Ostres, papa. És que avui, a l'hora del pati, el Marcel ens ha dit a mi, a la Èlia i a la Carlota, no?, que la Ventafocs es feia pets. I nosaltres tres ens hem enfadat tant que li hem dit que no, que era un mentider, que li creixeria el nas com el Pinotxo. Ai, pobre Marcel, li hem dit unes coses. I com ho saps això, tu, papa? Vinga, va, vine. El pare s'aixeca de la butaca i se'n van a la biblioteca que tenen a casa. Però abans d'entrar i obrir la porta, el pare li fa aquest gest a la Laura. És el gest de fer silenci. Per què li hauria fer aquest gest? Ei, si ho sabeu, ho podeu escriure aquí sota, a comentaris, Doncs van entrar els dos en silenci a dins de la biblioteca. I allà el pare va començar a buscar per tot arreu i al final va agafar un llibre molt vellet i li va dir a la Laura: Clar, la Laura no entenia res, així que el pare va sortir amb la Laura a fora de la biblioteca i li va dir: aquest és el llibre secret de les princeses, Laura. Oh! El llibre secret de les princeses! Sí, i parla dels secrets de les princeses més meravelloses i fabuloses de tot el món. Mira, aquí, per exemple, hi ha un capítol que parla dels problemes gastrointestinals i les flatulències de les princeses més meravelloses del món. Els problemes gastrointestinals... Papa, què vol dir això? Doncs que parla dels pets de les princeses. A veure, digue'm, de quina princesa vols saber si es feia pets? Ui, papa, de la Ventafocs! A veure... Sí, aquí. Aquí diu que la Ventafocs estava tan nerviosa per anar a ballar a Palau que abans de sortir de casa se'n va anar a l'armari i va agafar la xocolata i es va menjar 2 taules senceres de xocolata. Després se'n va anar a ballar. I clar, com que havia menjat tanta xocolata, ballant, quan el príncep la va agafar ben fort de la cintura, es va fer un pet. Bueno, un patarrot enorme. Però per sort, just en aquest moment, van sonar les 12 campanades. I per això el príncep no va sentir el pet de la Ventafocs. Hola, papa, que bèstia! A veure, filla Laura, vols saber alguna altra princesa si es feia pets? Sí, la Blancaneus. La Blancaneus es feia pets? A veure... Sí, aquí. Aquí diu que la Blancaneus menjava molt malament, tenia una dieta horrible.
plena de dolços i de greixos. Menjava molts pastissos i massa gelats i masses carns i carns i carns. I clar, quan va venir la madrastra disfressada de velleta i li va oferir la poma enverinada, no li va donar temps de mossegar la poma, perquè es va fer un pet tan pudent, tan fètid, que es va desmaiar. Hola! Què dius, papa? Sí. Hola, papa! I llavors per això van posar aquesta cúpula així com de cristall, perquè si s'anava fent pets la gent no es desmaiés. Sí. Això diu aquí. Ai, papa, però jo no entenc això, perquè llavors, clar, el príncep com li va poder fer un petó? No té sentit, això. A veure... Sí. Aquí diu que el príncep estava encostipat, tan encostipat que tenia el nas ple de mocs i que no sentia cap olor, i per això va poder fer-li un petó. Hola, papa! Que bèstia! Vols saber alguna altra princesa? Sí. La sireneta es feia pets? No pot ser, la sireneta és impossible. A veure, sireneta... Aquí. Que trapella aquesta! Aquí diu que la sireneta es feia molts pets i que, a més de fer-se'ls, era mentidera, perquè ho dissimulava fent voltes i si algú li deia d'on sortien les bombolles, deia que eren les algues que es feien rots. Oh, papa, una cosa. Encara que es facin pets, continuen sent les princeses més meravelloses i fabuloses del món, oi? Esclar que sí, carinyo. Això sí, recorda, és un secret. No ho pots dir a ningú. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.